Veo estupendament els dents, no ens hem de preocupar. Bueno, vaig al gra perquè aquí lo important és que avui participi molta gent i no que jo m'enrotlli com una parciana. Però us estava explicant d'on sortia això de guanyar Barcelona. Us estava dient que la situació és duríssima, que ens han declarat la guerra, que aquí té el poder, ens ha declarat la guerra i li és igual la vida i la dignitat de les persones, ja ens ho han deixat clar. La gent de la banca, de les multinacionals, de la indústria turística que s'està quedant molts barris de Barcelona, etc. Però que també estan passant altres coses, que la gent s'està despertant, que després d'anys de consumisme, d'individualisme, de competitivitat, estan començant a créixer les experiències d'economia social i solidària, les cooperatives, als barris. Ens hem organitzat, per exemple, jo vinc de l'experiència de la PA, i ens hem organitzat juntament amb altres col·lectius, i a Nou Barris és un grandíssim referent de la lluita contra els desnonaments, i hem demostrat que efectivament teníem, com deia abans, el company molt més poder del que ens havien fet creure, i encara que avui els bancs tenen tot el poder, no només econòmic, sinó polític, mediàtic, judicial, policial, malgrat això, quan la gent hem perdut la por i ens hem organitzat, hem pogut aturar els desnonaments com estem fent cada dia i cada setmana, que ens hem obligat a negociar, que estem aconseguint milers de dacions en pagament, de condonacions de deute i de lloguers socials que eren impensables, que semblaven impossibles fa 5 anys. I com això, estem veient altres lluites, defensant l'hospital com ara estan a l'Hospital de Bellvitge, per evitar que es tanquin plantes, per evitar les privatitzacions també a l'escola, a les nostres universitats, les escoles bressol. O sigui, que està creixent també la mobilització i la consciència. I estem aconseguint coses. I efectivament, aquesta és l'única democràcia real possible, quan la gent s'empodera i lluita pels seus drets, perquè sabem, ho sabem molt bé, per moltes experiències prèvies, per tota la història de la humanitat, sabem que els drets mai cauen del cel, que els drets sempre es conquesten. I en això estem. Però arriba un moment en què ens hem de plantejar un pas més, no? Perquè encara que hi ha tota aquesta mobilització, encara que estem aconseguint coses, qui té el poder té també avui les nostres administracions públiques, no? I a les administracions això no es pot fer, els bancs no els podem tocar, no? O sigui que ens trobem amb aquest bloqueig institucional. I per això molta gent que mai ens havien plantejat el tema de les institucions i que no tenim absolutament cap interès en fer carrera política, que pensem que la política de veritat, la transformadora, es fa a peu de carrer, però aquesta gent ens hem de plantejar també que hem de recuperar les nostres institucions, que hem de recuperar la democràcia segrestada. I per tant, encara que mai ens havia interessat el tema de les institucions, ara ens hem d'organitzar no només, però també per abordar les institucions. I això comença des de la gent que impulsem, creiem que el més coherent comença des del nostre territori, des dels nostres barris, des de la nostra ciutat. Està clar que a nivell municipal no es poden resoldre tots els problemes i que hi ha temes que són competències estatals i fins i tot europees, però des de l'àmbit municipal es pot fer molt, moltíssim. I sobretot és el lloc més coherent perquè és on podem fer democràcia cada dia, on ens coneixem, en el territori, on podem decidir cada dia veient-nos, discutint, debatint, com volem que siguin els nostres barris, les nostres ciutats, quines han de ser les prioritats de les nostres institucions. I per això plantegem que hem de guanyar, que per guanyar Barcelona avui ens hem de plantejar guanyar l'Ajuntament de Barcelona. Ja dic, no serà un lloc d'arribada. Ens plantegem que hem de guanyar l'Ajuntament de Barcelona, però no simplement per guanyar unes eleccions i ocupar el poder en lloc d'uns altres. No, que ningú es pensi que això, que amb així guanyem, perquè no serà suficient. Realment només podrem guanyar si quan arribem a l'Ajuntament de Barcelona ho fem amb una grandíssima mobilització social, amb una grandíssima organització dels barris, que el dia després de les eleccions segueix organitzada i segueix en peu de guerra dient exactament què és el que s'ha de fer a cada un dels barris. Per tant, el que hem de fer és una gran mobilització, hem de reforçar ja totes les entitats, associacions, els teixits que ja tenim, molt diversa gent que ve de moviments socials, d'entitats, del món acadèmic, ningú ve de partits polítics. Doncs aquesta gent, una altra de les coses que pensem que és un sentit general, però que hem vingut aquí a preguntar-vos si ho veieu igual, perquè bueno, ho pensem una quanta gent però volem, i pensem que és un sentit majoritari, però ho volem constatar, ho volem comprovar amb vosaltres, doncs com deia, ens sembla que ha arribat el moment d'ajuntar forces per plantejar-se també
el tema de guanyar l'Ajuntament de Barcelona, no? I això no ens ho inventem, perquè el que estem fent és recollir una cosa que ja està passant. O sigui, molta gent diferent ens estem trobant dia a dia, colze a colze, en els barris per aturar desnonaments, per defensar els CAPs, per defensar les escoles bressol, per fer els bancs d'aliments autogestionats, per organitzar xarxes de cura autogestionades i per moltes coses més, no? O sigui, colze amb colze, gent que mai havia participat en res de política, gent que està en entitats veïnals o en col·lectius socials, gent que està organitzada políticament, gent molt diferència i molt, molt diferent, i que tenim diferències també entre nosaltres, però hem sabut prioritzar a peu de carrer per defensar els béns bàsics, els drets fonamentals, i per dir que volem més i millor democràcia, no? Que volem unes institucions que realment obeeixin a les demandes de la ciutadania. Aleshores, aquesta confluència que ja s'està produint al carrer, el que diem és que també s'ha de poder donar per guanyar les institucions. Fins ara hem tingut diferents propostes polítiques, unes més antigues, altres més noves, cadascú pot tenir opinions diferents, però en tot cas, marques polítiques que concorren i competeixen en les eleccions. Ara pensem que no és moment de fragmentació, que aquelles organitzacions que estiguin d'acord efectivament amb que hi ha uns mínims bàsics que avui amenacen la vida i la dignitat i els drets fonamentals, tothom que cregui en aquests mínims, hem d'ajuntar forces sense anul·lar les nostres diferències, fent tots els debats que calgui, fent les crítiques també que siguin necessàries, però és moment d'ajuntar forces per poder guanyar l'Ajuntament de Barcelona, perquè no ens podem permetre no fer-ho, perquè realment ens hi va literalment la vida, la nostra i encara pitjor, o encara més important, la dels nostres fills i les nostres filles, no? Per això nosaltres hem fet una proposta de mínims, i vaig acabant perquè m'enrotllo massa, hem fet una proposta de mínims per començar el debat. No tenim res planificat, no tenim res tancat, guanyem Barcelona és una pregunta per començar aquest procés de confluència, perquè pensem que hi ha aquest sentit majoritari que vol una confluència molt àmplia que pugui guanyar l'Ajuntament de Barcelona, i ho hem fet amb un document de mínims que està a la pàgina web, que es diu guanyembarcelona.cat, i en aquest document bàsicament recollim, per una banda, els que ens sembla que haurien de ser els mínims d'un nou comportament ètic a la política. Fa falta parlar de limitació de mandats, de limitació de sous, de revocació d'electes, de rendició de comptes. No pot ser que la democràcia la limitem a votar cada 4 anys. Això ha fracassat estrepitosament. I per tant, perquè efectivament els representants manden obedeciendo, com ens recordava el company, perquè això succeeixi, cal que canviem completament la forma de les nostres institucions, que hi hagi descentralització, que pugui haver, com és una vella demanda del moviment veïnal d'aquesta ciutat, elecció directa dels regidors de districte, perquè es vegin obligats en el dia a dia a respondre a les demandes del districte, que es puguin fer consultes vinculants sobre grans temes de ciutat, i en molts mecanismes possibles perquè avui hi hagi una participació real i no una participació supèrflua i de maquillatge com la que ens tenen ara amb els consells de barri, audiències públiques, que bàsicament et donen el dret a pataleta i poca cosa més, però allà no decidim res de res, només ens tenen entretinguts. No volem aquesta participació, volem parlar en primera persona i decidir entre tots i totes quines són les prioritats, quins barris volem i quina ciutat volem. Per una banda, això, aquest nou contracte ètic i una participació real i efectiva que avui és possible a nivell municipal fer-ho si hi ha voluntat política. I per una altra banda, prioritzar els temes que avui amenacen la vida i la dignitat de les persones. Temes de sanitat, que ningú es quedi exclòs de la sanitat universal. Temes educatius, com les escoles bressol, que estan amenaçades per la privatització. La gestió comunitària dels espais i de molts dels serveis. Habitatge, claríssimament, l'habitatge buit ha d'anar a lloguer social immediatament i s'han d'aturar els desnonaments a la ciutat de Barcelona, i això és possible perquè la gent està demostrant que això és possible si hi ha voluntat de fer-ho. Com aquests temes altres, reorientar la nostra economia perquè en lloc de regalar la ciutat i privatitzar els espais públics i regalar-lo a les grans marques, a les multinacionals i a la indústria del turisme, en lloc de frenar aquest expoli i redirigir l'economia de la ciutat i el turisme cap a un model sostenible, cap a una economia social i cooperativa. Hi ha moltíssimes coses, potser no podrem acabar el capitalisme amb unes soles eleccions, però hi ha moltíssimes coses que es poden fer des de l'àmbit municipal que significarien un canvi radical
en l'orientació de les polítiques d'aquesta ciutat. I avui, insisteixo, no és només que és possible fer-ho i que sabem que és possible fer-ho, perquè a més amb les nostres pràctiques diàries la ciutadania va molt per davant de les nostres institucions i està demostrant que efectivament sí que es pot, no només és possible, sinó que, insisteixo, és necessari. No ens podem permetre no fer-ho, no ens ho perdonaríem mai. Avui, davant de nosaltres, tenim una decisió importantíssima i amb això acabo. D'aquesta estafa anomenada crisi no tornarem a estar com estàvem abans. Jo crec que això ja tothom ho té clar. No? Han aprofitat aquesta crisi per fer un munt de reformes salvatges que es carreguen el poc estat del benestar que tenia. Reformes laborals que fan que encara que ara es comenci a generar feina, és una feina tan precària que està a prop de l'esclavitud. Hi ha gent ja avui que tenint dues feines no arriba a final de mes. Per tant, encara que generi feina i encara que sortim segons les dades macroeconòmiques i els brotes verdes del govern, encara que suposadament sortim de la crisi, no tornarem a estar com estàvem abans. Hi ha una pèrdua de drets i de llibertats i a més, com que estan veient que ens estem movent i ens estem organitzant, estan reaccionant, per suposat. Acaben d'aprovar la llei Mordaza per intentar prohibir drets fonamentals com és el de la llibertat d'expressió i el de la manifestació pacífica. O sigui que no tornarem a estar com estàvem abans, anem a l'abisme, anem a la versió contemporània de l'esclavitud, però hi ha una possibilitat de que canviem el final de la història. El guió no està escrit organitzades i desorganitzats. Per tant, és qüestió de posar-nos-hi, d'organitzar-nos, d'ajuntar forces i d'enfrontar-nos als grans enemics que tenim al davant, però que hem vist que quan ens organitzem comencen a tremolar i ens tenen por. Doncs ara mateix no baixem els braços, aprofitem la força que hem agafat aquests anys, anem endavant i fem-nos fora. Moltes gràcies. Os recuerdo que tenemos habilitados un puesto para recoger el apoyo, las asignaturas necesarias para apoyar a la candidatura Guanyem, que están ahí, hay tres ordenadores habilitados al lado del casal. Si os queréis acercar cuando acabe el acto o durante, estaremos muy agradecidos. Os dejo con Ernesto, que va a seguir comentando cosas de Guanyem. Gracias, Julio. Bueno, buenas tardes a todas y todos. Yo, la verdad, lo que tengo que explicar es muy sencillo, pero reconozco que estoy un poco nervioso, ¿no? Aquí hay muchas caras conocidas, ¿no? Yo viví unos años en Nogarris, ahora vivo muy cerca de Nogarris. Parte de mi jornada laboral dentro de este mundo de la precariedad la dedico aquí en Nogarris, en un proyecto comunitario que hay, bueno, muy cerca de aquí. Y bueno, de veros me pongo nervioso, espero ser concreto, explícito y claro, ¿no? Yo os quiero explicar cuatro cosas. Las cuatro cosas creo que son muy básicas para entender el proceso en que estamos en Guanyem y hacia dónde queremos ir. Una cosa que os quiero explicar es, en concreto, qué pasos vamos a dar en este proceso. Y ahora entraré en el detalle. Por otra parte, os quiero explicar cómo se está organizando Guanyem y algo que para mí es importante, cuál es el espíritu de Guanyem en esa idea de organizarse. Por otra parte, una cosa clave, ¿no? Es decir, qué podemos hacer nosotros, ¿no?, individualmente por ese proceso, ¿no? Por el proceso Guanyem que nos explicaba Ada, ¿no? Es por ese manifiesto que estamos poniendo encima de la mesa. Y después, ¿qué podemos hacer juntos por todo esto? Estas serían las cuatro ideas que os quiero transmitir, a ver si soy capaz, ¿no?, y soy sintético y soy claro, ¿no? Fases en que está el proceso. Como explicaba Ada, la idea que plantea Guanyem parte de no hacer una propuesta desde cuatro iluminados que piensan que saben, ¿no?, cuál es la verdad y hacia dónde tenemos que ir, sino lo que plantea es, esto tiene sentido si somos mucha gente las que estamos de acuerdo y pensamos igual en que hay que organizarse para cambiar esto, tenemos que empezar a caminar para cambiar esto, da igual de dónde vengamos cada uno, lo importante es que donde queremos ir lo tenemos claro y nos podemos organizar para llegar a esa meta. Eso para dar este primer paso, ¿no?, de saber cuántos somos, ¿no?, y cuántos apoyos tenemos y hacia dónde vamos, nos hemos planteado recoger 30.000 firmas de soporte al proceso Guanyem, al manifiesto Guanyem. Es decir, de aquí al 15 de septiembre nos hemos planteado de que tirar para adelante con este proceso tiene sentido si 15.000 personas de Barcelona firmamos el manifiesto y vemos de que una apuesta de este tipo, una apuesta por hacer confluir gente muy distinta con el objetivo de cambiar la ciudad,
tiene apoyo, ¿no? Es decir, si somos 15.000 de la ciudad y tenemos 15.000 apoyos de fuera también, vemos que esto tirará para adelante, ¿no? No es una idea que queremos tirar adelante cuatro personas, sino la idea es esa, ¿no? Tener el apoyo de la mayoría, de ese 99% que tanto hablamos. A partir del 15 de septiembre, ¿no? Si conseguimos los apoyos, esto irá para adelante. Y aquí es donde entre todas y todos tendremos que empezar a responder la pregunta importante, que es cómo nos organicemos para nuestro objetivo, que nuestro objetivo es ganar Barcelona. Y ganar Barcelona va más allá de configurar una candidatura. Ganar Barcelona supone que los barrios se organicen, que los barrios hablen, que la gente discuta, y que la gente se ilusione con el objetivo, ¿no? y con la idea de que las cosas se pueden cambiar y haciendo pequeñas cosas cada uno desde su lugar vamos a conseguir cambiarlas. Y este será el segundo momento, ¿no? ¿Cómo lo estamos haciendo? ¿Cómo lo planteamos? Para mí, para comprenderlo, hay una idea que es central, que es que, bueno, a mí me cuesta mucho diferenciarlo, ¿no? Cuando hablamos de cómo se organiza Guanyem, me cuesta mucho separarlo de un espíritu que hay detrás de Guanyem, que es que en Guanyem el objetivo, la idea, ¿no? El espíritu es que haya gente muy diferente que se organiza a partir de objetivos concretos y asume tareas concretas con el fin de alcanzar esos objetivos. El objetivo número uno, hasta el 15 de septiembre, es conseguir llegar al máximo de personas posible. No nos planteamos una recogida de firmas en frío masiva, lo que queremos es explicar el manifiesto. Aprender entre todas sobre eso, ¿no? Reflexionar sobre eso. Que la gente conozca cuál es la propuesta y a partir de conocer la propuesta, tener los apoyos que nos permitan ver que esto tiene sentido continuar y que tiene sentido organizarse. Entonces, hasta el 15 de septiembre, lo que se está planteando en Guanyem es ir a los barrios, a lanzar la propuesta, poder preguntar a la gente de los barrios, que es lo que queremos hacer hoy, ¿no? Es decir, poder preguntaros cómo veis la propuesta, poder preguntaros qué supondría ganar Barcelona, poder preguntaros cómo os imaginaríais que podría haber una organización de Guanyem, preguntarlo en los barrios y preguntarlo a las entidades, a los movimientos sociales, a los activistas, a la gente que está intentando cambiar la ciudad en su día a día, con sus tareas concretas, ¿no? con sus proyectos, con sus luchas. Entendemos de que entendemos que queremos y debemos partir de esa trayectoria, ese recorrido, ese bagaje, ¿no? Esa mochila que ya existe, ¿no? Toda esa experiencia que existe en los barrios de la gente que estáis haciendo cosas en el día a día. Y eso es lo que plantea la primera fase, diríamos, del proceso Guanyem. Explicar esta idea de los barrios, contrastarla y explicarla con la gente que también está organizada, con los movimientos sociales, con las asociaciones, con los colectivos. Cuando os decía esta idea del espíritu Guanyem, refuerzo eso, ¿no? La idea es, el objetivo es ese y gente muy distinta nos vamos a organizar en relación a eso, en alcanzar ese objetivo. Una cosa que a mí ahora estos días cuando teníamos, que hablábamos de que se explicaba la propuesta en No Barris, a mí No Barris me ha dado mucho respeto, sobre todo porque decíamos, es que de New Barris es de los sitios donde podemos aprender muchas cosas. Podemos aprender muchas cosas en esas lógicas de organizarse en base a cosas concretas, a gente muy distinta, con trayectorias, ¿no? Con posiciones ideológicas muy diferentes. Aquí en New Barris ha sido capaz de organizarse para conseguir cosas concretas, ¿no? Aquí se han conseguido escuelas a través de la lucha de la gente, se ha conseguido transporte público a través de la lucha de la gente, se están parando desahucios cada semana a partir de gente organizada en asociaciones de vecinos, como es Ciudad Meridiana, como es 500x20, hace un llamamiento y consigue plantarse en la puerta de los edificios para parar los desahucios. Y de aquí, y de esta experiencia, es de lo que queremos y creemos que podemos aprender. Por eso, ¿no? Espíritu Guanyem es eso, ¿no? Todo el mundo puede hacer algo, somos distintos, cada uno viene de un lugar, pero a partir de objetivos concretos somos capaces de organizarnos. Miren que un minuto o dos pasan. Avanzamos. Bueno, esa es la idea del proceso, ¿no? Hasta el 15 de septiembre, validación. Después del 15 de septiembre, ¿cómo nos organizamos? ¿Qué podemos hacer solos? Es decir, ¿qué podemos hacer por ese proceso Guanyem? Hoy aquí se están recogiendo firmas, pero lo importante no es solo firmar, es decir, es importante que firmemos si estáis de acuerdo con el manifiesto, que nos leáis, que lo expliquen, que lo debatamos aquí. Pero lo importante, y sabemos que es clave, es que esta idea, ¿no? que se está lanzando desde Guanyem sea una idea que se discuta en todos los lugares, que se discuta en las plazas, que se discuta en los mercados, que se discuta en los bares, que se discuta en el parque, ¿no? Que somos capaces de discutirlo con el nieto, ¿no? Con nuestra suegra, ¿no? Con nuestra vecina. ¿Por qué es importante eso? Porque sabemos de que el camino no nos lo van a poner fácil. Nos van a poner todos los obstáculos posibles para que esta idea no llegue a la mayoría.
los medios van a hacer un silencio total y absoluto sobre esta idea. Les está dando mucho miedo que la gente empiece a ir a las plazas, a los barrios, empiece a organizarse y empiece a hablar de esto, de que un cambio es posible y que si la gente se organiza, las cosas pueden cambiar. Y eso les está dando pánico. Por eso es muy importante que individualmente podamos hablar de esto allá en los lugares donde estamos, en nuestros puestos de trabajo, las escuelas, las plazas, etc. ¿Qué más podemos hacer? Hacer cosas juntos. Y en el hacer cosas juntos es, por ejemplo, lo que hemos hecho hoy aquí. En un grupo de personas de Nou Barri, gente muy distinta, ¿no? Desde el sindicato de gente que venía del sindicato de estudiantes, gente que ha estado en movimientos sociales del barrio, gente que ha estado en casales de jóvenes, gente que venía de Roquetas, que estaba vinculada a AMPA, tal. Nos hemos encontrado aquí con el objetivo de decir, vamos a montar un acto en Nou Barri para intentar llegar al máximo de gente posible, poder explicar esta idea al máximo de gente y que esta idea se pueda debatir y que la gente nos diga cómo poder participar y cómo poder avanzar. Y en eso estamos, es decir, proceso de validación, queremos llegar al máximo de gente. Es importante conseguir esas firmas para estar seguros de que tenemos el apoyo y la idea de tener el apoyo es que ya seamos mucha gente y después en una segunda fase seamos capaces de organizarnos, que individualmente esto seamos capaces de explicarlo, de discutirlo con la gente que tenemos cercana y que conjuntamente nos planteemos si esta idea puede ser interesante explicarla en el AMPA de nuestro colegio, en barrios que, por ejemplo, quedan alejados de aquí. Cuando hablamos de Nou Barri, Nou Barri no son 9 barrios, ¿no? No sé, son 13 barrios, creo, ¿no? Y Nou Barri es inmenso, es decir, Nou Barri lo separa una montaña. Por ejemplo, la gente de Ciudad Meridiana, de Torrebarbó, de Balbona, hoy venir aquí, pues no es una tarea fácil poder llegar aquí, ¿no? Y queremos llegar ahí también y poder explicar la propuesta allí y que la gente de la zona norte de Nou Barri pueda incorporarse y pueda sumarse a la idea del proyecto. Yo, para cerrar, porque ya me hacían señales y tal, a mí hay una frase de Galeano que me gusta mucho. Yo hubo un tiempo que viví en Brasil y trabajé con temas de economía solidaria y en Brasil decían una frase de Galeano que decía: si mucha gente pequeña en lugares pequeños haciendo cosas pequeñas, mucha gente pequeña en lugares pequeños haciendo cosas pequeñas pueden cambiar el mundo. Yo hago una traducción, ¿no?, a esta idea, ¿no?, de Guanyeni, es que si mucha gente pequeña haciendo cosas pequeñas nos organizamos, podremos conseguir la Barcelona que queremos. Gracias, Ernesto. Vamos a dar paso al segundo bloque. Van a tomar la palabra de forma breve, entre 3 y 5 minutos, compañeros y compañeras. Van a tomar la palabra diferentes personas que participan en movimientos, asociaciones, entidades de Nou Barri y que defienden el bien común, defienden los intereses colectivos y de la ciudadanía y defienden derechos fundamentales que ahora mismo están en peligro. Voy a dar paso en primer lugar a Xavi Artal, miembro de la gestora del Ateneo Popular de Nou Barri. Y cuando acaben, perdona, ya para recordar, cuando acaben estas cuatro personas os recordamos que os daremos la palabra a vosotros y vosotras, así que si tenéis alguna pregunta, duda, sugerencia, crítica, apuntárosla bien porque la podréis expresar. Hola, bona tarda. Bueno, a mi em toca una mica en tota aquesta història i tal parlar de la cultura, no? Que tant de pes ha tingut en aquest districte i que la cultura no pot continuar sent una assignatura groga, vilipendiada, retallada, malmesa i privatitzada. La cultura ens dona una dimensió com a persones i ens ajuda a comprendre les utopies col·lectives i també les individuals. És una eina de transformació social imprescindible que ens cohesiona com a societat. La cultura també és un gran antídoto contra la discriminació, el feixisme i la xenofòbia, com bé es demostra any rere any amb el Festival de Sopes del Món Mundial que organitza la xarxa Nou Barri Acull en aquest districte. És pervers, com faran els nostres governants municipals, evaluar exclusivament la cultura amb una visió d'impacte econòmic. En una Barcelona on cada vegada més les diferències socials entre els barris de la ciutat s'amplien i ho veia sense complexos per valorar a partir d'un balanç social la riquesa que generen els projectes culturals en cada un dels nostres barris mitjançant multitud d'actes i fets que sempre tenen un component cultural. A Nou Barri ho tenim molt clar des de fa temps.
Recuperem espais i places, com a l'Ateneu Popular Nou Barris, el casal de barri de Prospe i aquesta mateixa plaça Àngel Pestanya, el centre cívic de Can Basté, els casals de joves, la masia de la Guinagüeta, la Cosa Nostra de Can Paguer, el Poliesportivo Valdaura, el Toni Guida de Roquetes i molts d'altres que des de l'empoderament i l'autoorganització de veïns i veïnes i d'una manera unitària són capaços d'autogestionar sota el concepte de gestió comunitària. Un invent que està agafant força. Només cal recordar altres projectes com Canvia, Can Batlló, la Flor de Maig del Poblenou, el Cinema Nisa, les Germanetes, el Forat de la Vergonya, la Casa Holandà i la Farinera i molts altres projectes amics que trobareu arreu de Barcelona. La cultura de l'espectacle entra en crisi quan s'acaba el talonari. Ho hem vist en la decadència, any darrere any, de la Festa Major de Nou Barris organitzada per l'Ajuntament del Districte, que sempre s'ha viscut com una agressió frontal a la Festa Major de Prosperitat organitzada per el teixit social del barri. Sense oblidar la precarització que pateixen els treballadors i treballadores del sector cultural, que de totes s'ha de canviar, entenc que la creació cultural, la transformació social, el territori i el veïnatge han d'anar de la mà per recuperar la cultura com el que és, un dret social universal i renunciable. I amb aquestes idees guanyem Barcelona. Ens hi posem? Ho recuperem com a dret? Fent que la cultura entri en les nostres vides de manera imprescindible? Això, i pot ser molt més el que jo demano i pregunto a aquesta engrescadora plataforma ciutadana que s'anomena Guanyem Barcelona. Moltes gràcies, acció, lluita i diversió als barris de Barcelona. Gràcies, Xavi. Ara parlarà Trini, de la plataforma en defensa de la sanitat pública. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me a estar aquí avui i moltes gràcies per tots vosaltres. Bueno, tots, jo crec que la majoria de persones que som aquí ja sabem el que està passant en el sistema sanitari públic català. Sabem les lluites que últimament, sobretot, estem a dur a terme, la lluita als hospitals, la lluita a Bellvitge, que per cert, avui han lograt obrir tota una planta per ficar tots els malalts que estaven a les urgències. Bueno, avui intentant preparar una mica aquesta intervenció, que una part serà espontània, he trobat una frase que deia que els hospitals, la tasca principal que tenen és la d'atendre la malaltia. La meva reflexió ha sigut, i doncs, el treball de la salut, què és la salut? L'ausència de malaltia. Llavors, jo aquí he fet una petita explicació de lo que explica l'ausència de malaltia. De tota manera, jo crec que és un espai molt important perquè estem en un espai municipalista, amb la qual cosa el tema de la prevenció de la salut pública, de l'atenció a malalts mentals, de l'atenció a tot el que és, el que està creant aquesta anomenada crisi i empobriment d'una gran part de la societat i dels nostres veïns, crec que és important definir el que és salut i el que és malaltia. La promoció de la salut es defineix com el procés de permetre a les persones incrementar el control sobre la seva salut i els seus determinants, i així millorar la seva salut. La salut es pot considerar com un recurs per a la vida quotidiana. És un concepte positiu que posa l'èmfasi en els recursos socials i personals. És, per tant, la promoció de la salut no és només responsabilitat del sector sanitari, sinó que
fonamentalment implica sectors no sanitaris. Sovint es produeix una confusió sobre el que és i no és la promoció de la salut. Es diferencia de l'aproximació mèdica centrada en la malaltia, aplica una estratègia global que s'adreça a la població en el seu conjunt i no més en els malalts. El desenvolupament de la salut i de les seves causes socials, i no només a l'àmbit biològic. No es tracta, doncs, d'un servei mèdic, sinó d'una activitat en l'àmbit de la salut pública i de les polítiques socials. L'atenció primària, que és la porta d'entrada als serveis sanitaris, i la salut pública, poden incidir en la millora de l'estat de la salut amb els nostres veïns i veïnes. Ens trobem en aquest moment que hi ha una gran dejació, lo digo en castellano, de la obligación de protección de la salud a la población por parte de las autoridades político-sanitarias. El déficit de la financiación en atención primaria y los servicios de salud pública amenazan con abocarlos a la insostenibilidad externa por inanición, ya sea hacia un desmontaje real o hacia un vaciamiento de sus funciones y su conversión en meros intermediarios entre el paciente y el hospital, con el empeoramiento de la salud de la población que esto traería consigo. La despesa hospitalaria prácticamente no se ha modificado. Representa un 60% del porcentaje más alto desde el inicio de la crisis. Del total, enfront al 16% dedicat a l'atenció primària i la salut pública, conjuntament. És un toque d'atenció perquè crec... M'expreso mejor en castellano, disculpe. Creo que en este momento la situación que están viviendo los profesionales de atención primaria es un gran maltrato y de rebote un maltrato a la ciudadanía, a los vecinos y vecinas que tanto nos ha costado conseguir una sanidad y una salud pública. Nada más, muchas gracias. Gracias, Trini, por tu discurso y por tu trabajo. Voy a dar paso a mi querida Amparo, de la Asociación de Vecinos de Roquetas. Hola, buenas tardes. A mí me han liado hoy, no sé si lo sabréis, pero bueno, aquí estoy. Hoy os quería explicar un poco cómo ha afectado a un barrio como Roquetas pues esta estafa llamada crisis, ¿no? No solamente les han dejado sin casa, no solamente se han quedado sin trabajo, no solamente no tienen para comer, además han perdido la autoestima, han perdido, o sea, se sienten que no sirven para nada, que son inútiles, que, bueno, una situación muy difícil a nivel personal. Nosotros desde la asociación lo que hemos intentado es cambiar eso, mostrarle que sí que se puede, que sí que somos capaces de cambiar cosas. Mira si somos capaces de cambiar cosas que hemos organizado en Roquetas Fashion Week. O sea que bueno, el Roquetas Fashion Week es que es una cosa de la que nos sentimos muy orgullosas, ¿no? Hay modelos en el barrio, no somos 90-60-90, somos mucho más, porque además salimos y mostramos los modelitos que nos hemos hecho nosotras mismas, ¿no? Con eso estamos empoderando a las mujeres y a los hombres, a los que vienen, demostrándoles que no es culpa suya todo esto que ha ocurrido, ¿no? Que es una estafa, que nosotros sí que somos capaces de cambiar cosas organizándonos y lo estamos haciendo, ¿no? El Roquetas Fashion Week está dentro de un proyecto que es cómo tener más con menos, ¿no? Está el de la moda y el de la alimentación, es un conjunto. El tema de la alimentación es que estamos cansados también de que nos den limosna, ¿no? El derecho a la alimentación es un derecho, no es una limosna lo que nos tienen que dar. Tenemos derecho a eso, ¿no? Nos hemos organizado y ¿qué estamos haciendo? Estamos haciendo unos cursillos de cocina en el que las mujeres participan haciéndolo y además se llevan la comida a casa para comer. Pero no es solamente eso,
Tienen un apoyo también a nivel de, bueno, pues si están buscando trabajo, pues les apoyamos para que lo busquen. Desde servicios sociales también hacemos que hagan el trabajo que tienen que hacer con las personas. O sea, que es algo más completo y es algo que trabajamos con ellas y ellas son las que deciden por dónde vamos a ir. Y el Fashion Week, pues bueno, pues eso. Además es autogestionado, también hacemos monederitos, bolsitos de pantalones tejanos que nos traen. Los vendemos y con ello pues compramos las agujas, los hilos, lo que nos hacen falta. O sea que somos capaces de cambiar lo que queramos y seremos capaces de cambiar la situación en la que estamos actualmente. Luego vamos a tener una demostración de lo que realmente, las personas realmente capaces, al final del acto. Ahora voy a dejar paso con Borja del Sindicato de Estudiantes. Hola, hola a tots i a totes, companys i companyes. La veritat és que dona goig, no?, veure la plaça així, no? Jo sóc el Borja, com deia el company, no?, estudiava Politécnica i sóc del Sindicat d'Estudiants. I, bueno, efectivament, no des de l'inici, no?, del sorgiment d'aquesta iniciativa de Guanyem Barcelona, el Sindicat d'Estudiants ens ha mostrat, no?, el seu suport entusiasta, perquè veiem que sí que hi ha una oportunitat històrica, no?, de recuperar les institucions, no?, de recuperar la democràcia segrestada i començant, no?, per Convergència i Unió i per fer-lo fora de l'alcaldia de Barcelona, no? I per això, doncs, hem explicat el tema de la iniciativa a companys de fora de Barcelona, però també a companys de fora de Catalunya, no? Perquè com es planteja des de Guanyem, un moviment d'aquestes característiques no pot estar només limitat a la ciutat de Barcelona, no? Sinó que la confluència que s'està expressant al carrer també s'ha de seguir expressant, no? La veritat és que en l'àmbit educatiu no podem estar orgullosos realment, no? Perquè les mobilitzacions en defensa de l'educació pública, sens dubte, han sigut un dels fronts de batalla més importants, no?, contra la dreta, i hem demostrat al carrer, no?, mitjançant les vagues estudiantils, les vagues de la comunitat educativa, concentracions i manifestacions, doncs efectivament, no?, que estem en contra de l'OMCE, de la llei Wert, no?, que estem en contra de l'EC, que acomiadin a milers dels nostres professors, que tanquin centres i efectivament, no?, que continuarem estant al carrer, no? I amb una qüestió també molt clara, no?, que en les retallades a l'educació es veu com el Partit Popular i Convergència i Unió estan d'acord en el principal, que és fer fora els fills dels treballadors i destruir l'ensenyament públic, i això està clar que no ho permetrem. Perquè és una vergonya que Convergència i Unió digui defensar el català quan està minvant els recursos i els mitjans que tenim per aprendre'l. I en aquest sentit, doncs, la lluita educativa també el que ha demostrat ha sigut l'enorme disposició, no? L'enorme disposició dels estudiants, dels professors, dels pares i mares. No, no va haver els mitjans de comunicació, no van tenir més remei, no?, que venir a l'Institut de la Vall d'Hebron i aquí al Turó de Roquetes per mostrar realment que les aules estaven buides, que s'havia secundat massivament la vaga de març i fins i tot allà al Turó de Roquetes, no?, que vam fer una assemblea conjunta amb professors, no?, també demostrant que lògicament no som només els estudiants o no som només els professors, sinó també tot el suport que rebem per part de pares i mares indica que el camí és que sí que podem i que sí que podem tirar enrere tots els atacs a l'educació i que després, doncs efectivament, que vindran molts altres perquè són el mateix atac. I una qüestió molt important que nosaltres sí que volíem destacar també, no?, i que en diferents intervencions ha estat present, és el tema de la mobilització, no?, de la mobilització als carrers, no?, el tema de Guanyem, lògicament plantejar, hem de fer fora a Convergència i Unió de l'alcaldia, no?, però ho plantejava l'Ada, la mobilització va abans, va durant i va després, no?, perquè els carrers ha sigut, doncs, on hem conquerit tot allò que ens volen... Que ens volen treure, no? I per tant la mobilització, això, per rebutjar les polítiques de dretes que ens estan aplicant i també per assegurar, no?, com deia l'Ada, de que les polítiques d'esquerra, les polítiques que sabem d'aquí des del barri com es poden fer, doncs assegurar que efectivament es compleixin, no? I jo crec que també el factor fonamental de la mobilització ha sigut, no?, el gir a l'esquerra que hi ha hagut a la societat, no?, i buscant una alternativa a la socialdemocràcia, buscant una alternativa al capitalisme realment, perquè sabem que el capitalisme és la barbària i la fam i tot el que estem veient.
I a més, no, en les darreres eleccions europees i també com s'està expressant la influència, no, que està tenint guany en Barcelona, no, en Municipal i a Madrid, el Ganemos Guadalajara, doncs expressa clarament, no, que hi ha una gran oportunitat, no, com deia al principi, tenim la possibilitat sobre la taula d'acabar efectivament amb la vella política i a la nostra humil opinió el que hem de fer és millorar la coordinació, l'organització entre les diferents lluites i els diferents companys que portem al carrer lluitant, no? Reforçant les assemblees de barri, no? Per tal d'organitzar un front d'esquerres que vagi de baix a dalt, que sigui democràtic, però lògicament ni una sopa de sigles ni un instrument per repartir llocs burocràtics, sinó que plantegi, sí, aquí els banquers, els grans empresaris s'estan portant recursos públics i el que hem de fer és precisament recuperar-los, no? Perquè això no té cap sentit, no té cap sentit que sigui així. Per tant, i només per acabar amb aquesta idea, no? que compartim a tope amb els companys que guanyem, no? I que ho assenyalava l'Ada també, és que efectivament, no? Que sí que hi ha recursos, que ens diuen que no hi ha recursos, el problema és, com deia l'Ada, no? Que estan més mal repartits que mai, que van pels banquers en comptes d'anar pels serveis públics. I això és el que creiem que s'ha de defensar. O és que no és possible posar tota, o sigui, quin problema hi ha en posar tota la tècnica, tot el coneixement acumulat, tots els mitjans econòmics en benefici de la majoria? Només hi ha un, i és l'afany de benefici d'aquests banquers, d'aquests capitalistes, que l'únic que volen i l'únic que miren és pel seu propi benefici. I llavors, companys, només acabar amb aquesta idea. Si hem pogut retardar l'aplicació de la LOMCE més de 2 anys, si hem aconseguit aturar desenes i desenes de desnonaments, si hem aconseguit que s'aturessin i paralitzar les obres de Can Vies, de Gamonal, clar que podem guanyar Barcelona i anar més enllà, perquè sabem que si l'oligarquia, que si no acabem amb l'oligarquia, l'oligarquia acabarà amb nosaltres. Així que ànims, companys, que sí que podem. A l'empenta, clar que sí. Vale. Ara arriba el torn més important i més esperat de vosaltres. Totes aquelles persones que vulguin aportar alguna cosa, que tinguin algun dubte, alguna pregunta que fer a l'Ada, a l'Ernesto o a l'Àngels, o a alguna de les persones que han parlat d'aquí des de la fila zero, que ho faci. Això sí, demanem que siguin molt breus, màxim 3 minuts, a poder ser que no siguin reiteratives, que si una persona parla, té algun dubte sobre temes de participació, que sigui, i en la mesura que quedi contestat, no torni a preguntar el mateix, i en principi ja està, llibertat absoluta d'expressió. Hi ha uns regidors per aquí que tenen un micro, aquí ja tenim el molt bé. Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Volia només fer, seré molt breu, només dir que tot i que poden tallar, perquè deia el company que els mitjans estan agafant por, que la gent sàpiga, que tota la plaça sàpiga que l'hem tallat la riu en l'Ada Colau a la Ràdio Nacional de Catalunya, a Catalunya Ràdio, que sàpiguen que te la podran tallar, però nosaltres seguirem allà on siguis perquè la veu del poble no la podran fer callar. Sense anar més lluny, jo he pujat de Sant Andreu, per sentir-te, i bueno, anirem allà on calgui. Gràcies. Hola, bona tarda a totes. Jo soc veïna de Roquetes. Ja vaig signar fa uns dies, doncs, bueno, una mica de projecte, no? I bueno, hi estic també amb un grup de gent d'esquerres, que som la trobada alternativa de Nou Barris. I una de les coses que a mi personalment em fan neguir i que potser també quan hem estat parlant una mica de tot això, doncs és aquesta segona fase potser, que és l'organització, com s'organitzarà, com es farà. I també a mi el que em va fer, bueno, ens va semblar una mica estrany és que ja es va produir una primera trobada municipalista i aquest dissabte hi ha una segona trobada municipalista i doncs m'agradaria saber doncs una mica, si l'afant una mica de la gent que ja s'ha estat organitzant és trobar-se amb totes les organitzacions, les persones individuals, o sigui, amb tots els moviments que una mica ens estem movent, no? On queda Guanyem i on queda la trobada municipalista, no? Jo, a veure, per les coses que ja vaig llegir dels resums de la primera i una mica tot el que s'està plantejant d'aquesta segona, no? Doncs és una mica que parlem entre tots, que és el que volem, de quina manera ens volem organitzar,
per poder fer doncs, aquesta lluita, perquè està clar que això és una lluita, hi ha una guerra de classes, que això durant molts anys no ens ha agradat dir, no? Era com una paraula tabú, no? La guerra de classes dels obreros contra el capitalisme, però jo penso que ja ens hem de posicionar una mica i evidentment hem de dir basta, ens hem de posar individualment, fer aquesta difusió que estàveu demanant l'Ernest i una mica tots, no? I bueno, i endavant, però voldria saber una miqueta aquesta segona fase, ja sé que potser és molt, bueno, ja sé que potser no sé si procedeix o no procedeix, però m'agradaria saber-ho. Bueno, yo soy vecino de la Guinehueta y lo mío es más bien una pregunta. Yo quiero saber si guanyar en Barcelona significa algo así como la expresión de la frustración de la izquierda tradicional. O dicho de otra manera, ¿qué es lo que diferencia guanyar en Barcelona de la izquierda tradicional institucional hasta ahora? Como mínimo. Bueno, yo soy vecino también de la Guinehueta y lo primero que agradezco es todo este acto que habéis sido capaces de montar aquí esta tarde. Primeramente, hablando del 15M, yo fui uno de los que asistía por mi edad y estaba ilusionado. Luego me desilusioné mucho porque vi que todo aquello estaba parado, pero cada vez me he ido ilusionando más, ya que es capaz de haber traído aquí toda esta movida, no aquí, sino en muchísimos sitios. Pero me falta ahora la pregunta que yo quisiera hacer. Es verdad todo lo que habéis dicho, pero todo esto lo estamos escuchando en todas las partes. Y guanyar en Barcelona es nuevo ahora. Pero no cabe la menor duda de que guanyar en Barcelona, solo con guanyar en Barcelona, yo soy de los convencidos de que aunque se recojan las 30.000 firmas en las cuales he participado, no somos capaces de guanyar en Barcelona. Y a lo mejor lo que decía el compañero, es verdad, pero que yo sé lo que no hay que votar. Pero de verdad que ahora tengo dudas. Si solo hay guanyar en Barcelona, ok. Pero si hay muchos partidos de esos que yo siempre, que no existía guanyar en Barcelona, votaba, tengo mis dudas a quién votar. Yo lo que os pido es que todo el mundo haga un esfuerzo de dejar en sus cajones, ¿no he dicho? Deje las cuestiones importantes de cada uno e incluido las del colectivo. Y ahora es el momento de guanyar Barcelona si nos unimos. Precisamente porque estamos en el momento oportuno con un nerviosismo de esos poderes que mirad cómo están tratando al compañero Podemos. Y eso yo creo de que estamos en el sitio que debemos de estar. No lo dejemos, pero unámonos, y eso es lo que os pido esta tarde aquí, para que hagáis todos los esfuerzos de esta gente, irla trayendo aquí, si no vayamos a un punto. Nada más, muchas gracias por la... También has de hablar, pueden hablar, ¿eh? Buenas tardes. Una reflexión y una información importante. La reflexión es que nada de lo que nosotros se nos ha dicho aquí es nuevo, bajo el sol. Lo que se ha hecho ha sido describir lo que la lucha de clases en sus múltiples facetas. Eso llevamos años diciéndolo, incluso cuando nos decían que la lucha de clases no existía. Lo otro, lo del llamamiento no a la unidad de acción. Lo del llamamiento a unirnos por encima de siglas y de intereses también es viejo. Llevamos años diciéndolo. Lo novedoso será si conseguimos unirnos de una santa vez. Eso será novedoso y lo que pondrá nervioso al enemigo. Y ahí, en ese camino, nos veremos. Porque habrá todavía que solventar ciertas dificultades y cierta forma de actuar. Y la información. Mañana, 17, le conceden un premio al señor Boy Ruiz, conseller de Sanidad, por cómo ha llevado la gestión de la salud pública en este país. Y en Oveos, le conceden un premio. En la sede de la ONCE, hacemos un llamamiento de la Plataforma de Defensa de la Salud para estar a las 6:30 en la calle pública número 1
en la Plaza España para darle la bienvenida a ese elemento y para dar constancia de que eso es una de las más brutales burlas que se puede dar. Darle un premio a ese señor cuando se está cargando la sanidad pública. Bueno, yo estuve en la presentación ya de toda Barcelona y hay una cosa que he notado, que es que a veces se echa en falta la juventud. Y es que la juventud tendría que ser uno de los sectores que estuviera aquí predominando. Porque la juventud trabajadora, nos estamos encontrando que 9 de cada 10 trabajos son precarios. Y encima, no solo eso, que nos atacan con la educación, como ha explicado el compañero del sindicato, con la LOMCE actualmente, o las universidades donde se han multiplicado por 3 las matrículas. Entonces yo creo que Guanyen Barcelona tendría que tomar como reivindicación, en primer lugar, unos planes de ajuste contra el paro para la juventud y segundo, una respuesta frente a todos los ataques y toda la formación que sufrimos la juventud, porque realmente somos de los sectores más precarios que hay en esta sociedad. Y si nosotros no nos... Bueno, si no encontramos una plataforma, no sé qué haremos, porque nos están dejando sin futuro realmente. Aparte de eso, quería tocar un poco el tema de los desahucios. Estamos en un barrio donde el índice de desahucios es brutal, donde estamos corriendo porque tenemos 2 desahucios a la vez. Entonces, yo ya he leído la carta de Guanyen y creo que con este tema de los desahucios se ha de ser muy radical. Se ha de decir que si Guanyen Barcelona gana, Guanyen Barcelona será que cuando manden a la policía a desahuciar a las personas, se presente un regidor o regidora o una persona del ayuntamiento a decir, aquí, si gana Guanyen Barcelona, no se desahucia a nadie, porque queremos a las familias en todas sus casas. Aparte de eso, creo que es muy importante lo de la participación en los barrios. Y es que los barrios deciden y el ayuntamiento acata. Eso sobre todo. Gracias. Hola, bona tarda. Soc el Joan, estic a l'Assemblea del Procés Constituent a Nou Barris i primer que tot felicitar i agrair a la plataforma Guanyen Barcelona per haver començat tan ràpid i de forma... Sí? Se me oye mejor? Vale. I haver tingut la iniciativa de presentar als barris el nou projecte. També felicitar-vos per l'èxit que aquests dies enrere, tant al Clot com a Sants, em penso que han estat més de 300 i 400 persones a cadascun dels llocs. Això avui no sé quan som, però n'haurem de parlar, perquè cada vegada som més i més agrupats. En segon lloc, Procés Constituent, veu igual que vosaltres, Guanyem Barcelona, que ara ja sabem que la política no està perquè ens la facin, sinó per fer-la nosaltres i per fer-la millor, perquè la fem entre tots i per a tothom. Per tot això és que pensem que no només la confluència de tots, amb tots, ho farem possible i això a Nou Barris en sabem molt. Volem, per tant, emplaçar i convidar a totes les entitats socials i, sobretot, a tots els veïns, persones que van cada dia a la feina, que s'aixequen i se'n van a dormir, vinguin a primers de setembre, no sabem encara la data, però ja ho farem saber, en què veiem com podem anar articulant una plataforma des de Nou Barris cap a Guanyem Barcelona per donar-li cos a la nostra forma de recolzar el projecte de Guanyem Barcelona. No només és una qüestió d'intencions, és una qüestió de metodologia. Res. Un minut. Concretarem, com dic, més endavant la data i, per tant, pensem que la feina ben feta ha de donar producte i el producte és Guanyem Barcelona, guanyem Nou Barris. Guanyem Barcelona! Hola, buenas tardes. Antes se decía desde aquí, desde la tarima, que se quería llegar a personas de Torrebaró, de Ciudad Meridiana, de Balbona. Decir que hay gente de Torrebaró, de Ciudad Meridiana, de Balbona, de la última punta de Barcelona, donde
donde hace más de 30 años que no llegan las inversiones. Es una zona abandonada, es una zona, por poneros un ejemplo, circula un autobús por allí, el 83, que tiene más de 20 años de antigüedad, que no sube ni las cuestas, y por cierto, es un autobús que se le ha concedido a una empresa privada, que es la Sagalés, y que estamos hasta las narices ya de ese mal servicio, y queremos un servicio público en condiciones. Entonces, lo que también quería comentaros es que, claro, llevamos 30 años de gobiernos democráticos, de partidos que están ahí, en unas estructuras, y en nuestra zona vemos que ahí no hay solución. O sea, somos el último mono de Barcelona, somos el tercer mundo de la ciudad. Entonces, qué difícil es seguir confiando en esos partidos que llevan 30 años diciendo que están por el bien de los ciudadanos de Barcelona, etcétera. Es muy difícil creérselo. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? Pues que cuando surgen iniciativas, como puede ser Guanyem Barcelona, iniciativas que empiezan desde abajo, que nos hacen retomar pues una ilusión de que no nos van a encajar en una estructura que ya está muy controlada, o sea, que no podemos hacer nada. Entonces, desde aquí, por eso, cuando surgen este tipo de iniciativas, nos vemos aquí personas que tenemos inquietudes y que queremos transformar las cosas. Entonces, termino diciendo que lo que es la zona norte, vamos a constituir pues un grupo de gente, pues un colectivo, pues para impulsar la candidatura, y espero que en los distintos barrios de Nuevo Barrio hagáis lo mismo, porque creo que merece la pena retomar el entusiasmo y la participación que se nos niega desde el ayuntamiento. Nada más. Hola, hola, bona tarda, em dic Carles, soc de la trobada alternativa de Nou Barris i també de la CUP de Nou Barris. En aquest cas, una mica en la línia que comentava la Carmen abans, recordar que aquest dissabte hi ha la segona trobada popular municipalista que es fa a la Sedeta, al barri de Gràcia, i que, seguint la línia de la primera, doncs que convidem, evidentment, a la gent de Guanyem i tota la gent que està avui aquí participant, a totes i a tots, doncs, apuntar-se a la web de trobadabcn.cat i a participar i a sumar-se, diguéssim, a confluir, com heu dit en moltes ocasions. A part d'això, per anar molt ràpid, com han demanat les companyes, també dir això, no?, que el tema de la confluència està molt bé, però també hem de tenir en compte de que en aquesta confluència no ha de ser a qualsevol preu, evidentment tampoc en una suma de sigles, i que tenir en compte que alguns d'aquests que volen confluir, recordar també d'on venen i no oblidar-ho. Recordem que, per exemple, Iniciativa per Catalunya va comptabilitzar en el PAM 2004-2007 5,3 hectàrees de la via del tramvia com zona verda. També recordar que van vendre pisos de protecció oficial al 22@ a 180.000 euros i que és molt possible que, com a plataforma d'afectats per la hipoteca, en algunes d'aquestes aturades que es va fer fos algun pis de protecció oficial de la zona del 22@, que es van vendre com protecció oficial a 180.000 euros i que en aquell govern també hi havia Iniciativa per Catalunya. Per tant, recordar que està molt bé la confluència però de tenir en compte sobretot que alguns són copartíceps del model Barcelona que tenim actualment. I per últim també, el tema de la confluència preocupa una mica el fet que Iniciativa també té un deute actualment amb els bancs que està pagant amb els diners que reben de la Diputació de Barcelona i que, per tant, que els diners que si Guanyem Barcelona entrés a l'Ajuntament que no serveixi per pagar solidàriament un deute d'aquest partit polític. Gràcies. Bueno, farem l'última pregunta. Bueno, buenas tardes a todos. Me llamo Rubén, participo también de la trobada alternativa de Barris, pero evidentemente hablo a título personal. Y yo solo digo que mi manera de enfocar lo que es Guanyem Barcelona no es nada más que llevar la normalidad a las instituciones que vivimos en nuestra vida cotidiana. Todos sabemos que quien lleva adelante las iniciativas, quien tiene más dinamismo a la hora de defender nuestros derechos son los movimientos sociales.
y esos movimientos sociales están encabezando una candidatura de este tipo. Y yo solo pediría a las organizaciones políticas clásicas que hagan un acto de humildad y se pongan y den un paso al lado para asumir que esa normalidad que vivimos, ese dinamismo impulsado por los movimientos sociales, que no dejamos de ser nosotros mismos organizados, tomen la iniciativa, les cedan el protagonismo, que todos llegaremos al mejor puerto. Sí, evidentemente tenemos muy claro que lo que queremos es el bien común y no el bien corporativo. Y nada más. Vale, ara deixarem uns minutets perquè si alguna de les persones dels oradors volen respondre alguna de les qüestions que heu plantejat, i després els capaços estan per aquí ja, farem el tancament de l'acte, un tancament espectacular. ¿Qué diferencia guanyé en Barcelona de otras iniciativas? Yo realmente, a mí me cuesta, ¿no?, entrar en comparaciones, es algo que no para nada me gustaría hacer. Lo que sí me gustaría ubicar es qué es Guanyen Barcelona y cómo se propone. Guanyen Barcelona no se propone como algo que intente competir ni con los movimientos sociales ni con la gente que está luchando en el día a día por cambiar la situación y mejorar la ciudad. Guanyen Barcelona se propone como una propuesta que plantea unos ejes básicos en cuanto a derechos sociales, transparencia, democracia y código ético para los políticos, que creemos que pueden ser el pilar que aglutine a toda la gente que quiere cambiar la ciudad. Esa es la propuesta. De hecho, nuestro objetivo, nuestro sentimiento y nuestra ilusión pasa por ahí. Es decir, pasa por haber definido una línea que creemos que mucha gente la comparte, de distintas ideologías, de distintos lugares y de distintas posiciones, y eso nos permitirá que todos y todas juntas consigamos ganar Barcelona. Por eso ubicar que la idea no es competir, sino que es sumar y ganar la ciudad. Estaré preparado. Una cosa que explicábamos, es decir, Guanyen Barcelona tampoco ni inventa la sopa de ajo, ni llega a los barrios, ni a ningún lugar intentando plantear o hacer ver de que lo sabe todo, ¿no?, de que tiene respuestas para todo y que nadie está haciendo nada antes de que nosotros lleguemos. Y realmente sabemos de que hay una trayectoria y un bagaje muy importante de mucha gente, sabemos que hay un movimiento social organizado en la ciudad, sabemos de que hay un movimiento social organizado muy amplio, sabemos que está la TPM, la Trobada Popular Municipalista, que ya ha habido un encuentro, se ha hablado con la gente que participa de la TPM y bueno, que es el espacio, ¿no?, para ubicar a la gente que no sepa lo que es, ¿no?, un espacio político que ha abierto desde la candidatura de Unidad Popular, ¿no?, desde las CUP, y este sábado bastante, bueno, no sé si bastante, pero sí hemos hablado de poder participar en la Trobada Popular Municipalista que organiza la... porque que está organizando, pero que se está organizando. Que muchas de nosotras y nosotros estaremos allí. Hay que volver a hacer, complementar lo que ha comentado Ernesto. A ver, de algunas cosas concretas que se han preguntado, ¿no? ¿Cómo se organizará? Se preguntaba. La idea, ja ho ha explicat l'Ernesto, que no hi ha res tancat, perquè volem que la gent sigui la protagonista, amb la qual no podem sortir amb una cosa ja feta, perquè aleshores seria contradictori. Si estem dient que volem més i millor democràcia i que la gent sigui protagonista, hem d'anar pas a pas, no? Fins al setembre estem fent les xerrades als barris. Al setembre, què és el que hem pensat com a proposta de mínims? Fer jornades públiques. A finals de setembre convidem a tothom en general i a qui estigui organitzat i qui no estigui organitzat i qui estigui en moviments i qui estigui en organitzacions polítiques. Anem a parlar concretament, i això enllaça també amb el que s'estava comentant ara, no?, de què vol dir unir-se, no?, per què parlem de confluència. O sigui, nosaltres no estem dient ara que muntem un partit nou, no volem generar més sigles, sinó que volem és que cadascú sigui qui és i mantingui les seves diferències i la seva identitat, perquè, a més, en una democràcia real, les diferències, la pluralitat, el debat i la crítica no s'han de veure com un problema, sinó al contrari, com una potència, com un valor a mantenir, no? I per tant,
aquesta riquesa està bé, és també la nostra potència, però hem de també saber ara juntar forces per objectius concrets. Aleshores, no parlem de fer declaracions, no? I proclames genèriques de democràcia, de participació. Anem a parlar concretament. Quan diem que la política ha de canviar radicalment, de què estem parlant? Què vol dir participació? Quina participació volem als barris? Què volem que facin els representants? Limitació de mandats perquè no s'allarguin a la política 30 anys amb sous estratosfèrics, dietes... Doncs anem a ficar mesures concretes perquè més enllà de que les persones són importants, és veritat, o sigui, les persones són les que encarnen les idees i amb la seva experiència i amb la seva trajectòria li donen més legitimitat o menys legitimitat, però no podem confiar als nostres destins a que arribin representants que siguin més o menys bons, perquè es podrien perdre, perquè es podrien corrompre, amb la qual cosa no es tracta de confiar en persones, sinó en canviar les regles del joc. I per tant anem a parlar concretament de limitació de mandats, de limitació de sous, d'acabar amb l'acumulació de càrrecs, de quina manera volem la rendició de comptes, per exemple, que pels càrrecs electes sigui obligatori una trobada amb la ciutadania, en general sense condicions, un cop al mes per donar explicacions del que estan fent i per escoltar les propostes i les demandes ciutadanes, que es publiqui l'agenda setmanal perquè se sàpiga exactament amb qui reuneix cada un dels representants i no puguin haver-hi converses amb lobbies sense transparència, etc, etc, etc. Anem a parlar concretament. I això enllaça també, no, amb el que dèiem. Pues, es comentava des de la trobada municipalista reticències cap a Iniciativa. I hi ha altres que tenen altres reticències, no? Però el tema és, anem a parlar d'objectius i de pràctiques. Què és el que no volem que torni a passar mai més? Pues això és el que hem de ficar com a condició. No els prejudicis, no els retrets, perquè aquí prejudicis i retrets en podem tenir moltíssims. I la lògica del retret ens porta una altra vegada a la fragmentació i a la impotència. Això és el que venim vivint. Aleshores, no ens fiquem amb la lògica del retret i del prejudici, perquè no volem impotència, però sí que concretem les condicions. Concretem com volem que es facin les llistes, com s'escolleixen les persones, de quina manera hem de fer la rendició de comptes perquè allò que no ens agrada no torni a passar mai més. No? I aquesta és la proposta que nosaltres fem, concretar en objectius i en pràctiques, i això farà que qui realment cregui en el projecte es quedi i qui no hi cregui i qui pensava que aquí es podia rentar la cara quedarà fora perquè no estarà d'acord amb aquests objectius. I ho veurem a la pràctica i no en les declaracions. Bravo! I només per acabar, a dir que no tenim un programa fet, igual que no tenim la forma d'organització, que ho farem a partir del setembre, farem jornades per parlar del codi ètic, farem jornades per decidir la forma organitzativa i els barris han de dir exactament què volen de Guanyem, com s'ha de fer Guanyem, com vol Nou Barris participar Guanyem, perquè nosaltres no volem crear una gran estructura paral·lela, el que volem és reforçar el que existeix, que és el que sabem que realment importa, les associacions i el teixit del barri. Aleshores, no volem representar ni suplir ni crear superestructures, volem reforçar i volem mantenir també l'autonomia i independència dels moviments, que és essencial. Per tant, que sigui Nou Barris que digui com s'ha d'organitzar Guanyem a Nou Barris. No? Per això hem vingut a preguntar, per això Guanyem només es pot fer preguntant i debatent i no portant ja les coses cuinades. I es parlava del tema de la joventut, que estic totalment d'acord que és un tema absolutament clau, però nosaltres ara no tenim un programa fet. O sigui, hem sortit amb un document de mínims per facilitar la confluència, però el programa també l'haurem de fer entre tots i totes a partir del setembre si finalment aquesta candidatura tira endavant i jo espero que ho faci perquè ho necessitem i és una grandíssima oportunitat. Moltes gràcies. Només una cosa, sí, per compartir informació, el lunes a las 8 hemos quedado la gente que ha participado en la organización de este acto y la idea era poder empezar a discutir cómo avanzamos en esta primera fase, si recogemos firmas, si no, si hacemos alguna cosa más. Llavors això, dilluns a les 8 aquí, a aquesta plaça. M'han demanat que recordi, qui no hagi signat encara, i potser perquè no té familiaritat amb internet i tal, aquí hi ha ordinadors, hi ha dues taules on hi ha companyes que estan ajudant a qui vulgui signar allà, i per tant, qui no hagi signat i ho vulgui fer, es pot fer ara a les taules, i recordeu, ens hem proposat 30.000 signatures, però si són més, millor.
O sigui, no ens pensem, perquè tothom diu, ah, serà molt fàcil recollir les signatures. No, o sigui, perquè es facin les signatures s'ha d'informar tothom, informeu a la feina, al mercat, a l'escala de veïns, a tothom que penseu que pugui estar interessada i esperem que siguin encara molt més que 30.000 signatures. No? També volia recordar, aprofito que no tinc el micro, hi ha molts temes importants i molts temes urgents, però també no tot lo important passa a Barcelona. Ara mateix hi ha una població que està sotmesa a un setge, a unes bombes, a un genocidi que és Palestina. Estan matant a una població indefensa i demà recordar que hi ha una manifestació a les 5 de la tarda. A les 5 de la tarda a Plaça Catalunya hi ha convocada una manifestació. Els geliners de Gràcia, a les 11 del matí. Pues dues cites, a les 11 del matí a les geliners de Gràcia i a la tarda, 5 de la tarda a Plaça Catalunya. Moltes gràcies. Vale, ara la reunió de la massa a Casal de Barri de la Prosperitat, de dilluns, perdó. Ara sí que us convido a abandonar l'escenari per deixar pas. Hemos hablado de la capacidad que el poder que tiene la gente cuando se organiza y ahora vamos a ver una muestra de un grupo de personas con diferentes capacidades que han sido capaces de... se llaman capaces y se han organizado y nos van a dar una pequeña muestra de lo que son capaces de hacer todos juntos. Les acompañan a la guitarra Mateólica, Teo y Rufi a la segunda guitarra. Y bueno, os invito a que lo veáis porque la verdad es que es muy bonito. Es una manera muy bonita de acabar el acto. Nada más, gracias por asistir. Recordamos que podéis firmar siempre que queráis, aquí o desde vuestra casa en la página web. Muchas gracias y hasta otra. Nos vemos en la lucha, compañeros. Habría que, para superarlo, habrá que hacer algo y hacerlo. Hola, ¿sí? ¿Suena? ¿Suena? ¿Por ahí? ¿Suena? ¿Sí? ¿Hemos ido al top? Sí. ¿Qué tal, Mateo? Muy bien. ¿Qué tal por aquí? Sí, aquí. Siempre liados en todos los araos. Me pedí que haya muchas cosas más. Ahora es lo máximo que tenemos. Y bueno, qué bien, ¿no? Los veo contentos. Bueno, oye, ahora vamos a dar paso a una actuación bastante guapa, vais a flipar, ¿vale? Pero antes quería decir una cosa, oye, que aquí el Rufi y yo somos los instructores, ese gremio de personas, ¿no? Que te dice, ¿de qué trabajas? Soy músico, ¿no? ¿De qué trabajas? ¿Sabes? Entonces, esta ciudad tiene siempre, me conoce mucho este sector de Peña, los músicos, ¿no? Por eso le cierro los locales, le pide tocar en la calle, preguntan si te pones en esa esquina a hacer unas canciones. Entonces, bueno, vamos a ver si le damos un poco de caña a esos cabrones. No, yo hablo así, lo siento mucho, es que nació aquí a un lado, ¿sabes? Vale. Y bueno, oye, a ver si le damos un poco de caña, nos dejan tocar un poco más en la calle, no nos cierran tanto los locales y joder, ¿no? Y tenemos un poco más de salida, porque está la cosa jodida, ¿eh? Está muy jodida, ¿eh?
Bueno, y nada, oye, os queremos presentar a una gente que no para de ganar, que gana cada día de su vida, que siguen ganando hoy y que van a seguir haciéndolo. Con todos ustedes, ladies and gentlemen, los capaces, un aplauso, por favor. Venga, vamos, chicos. ¿Y aquí? Ahí está. La sonrisa, importante, ¿no? ¿Aquí? Vale, perdón, como no estamos grabando, pues en directo pues fallo. Vamos a grabar DVD, esto no sale, lo grabamos otra vez. Ahora sí, ahora. Ahora sí, la entrada, Pablo. Yo puedo bailar, yo puedo cocinar, yo puedo ser modelo de las propias caminas. Yo puedo cantar, yo puedo maquillar, y puedo hacer teatro y ser la estrella del lugar. Somos capaces de hacerlo todo, somos capaces, y tú también. Somos capaces de hacerlo todo, somos capaces, y tú también. Yo puedo coser, puedo llevar un tren, puedo escribir un libro para que puedas leer. Yo puedo correr, también puedo saltar, llegar hasta la luna en un cohete espacial. Somos capaces de hacerlo todo, somos capaces, y tú también. Somos capaces de hacerlo todo, somos capaces, y tú también. Y si quieres venir, tenemos los brazos abiertos para ti. Somos capaces, te queremos invitar. Tienes la puerta abierta de par en par. Y si quieres venir, tenemos los brazos abiertos para ti. Somos capaces, te queremos invitar. Tienes la puerta abierta de par en par. Somos capaces de hacerlo todo. Somos capaces, y tú también. Somos capaces de hacerlo todo. Somos capaces, y tú también. Y tú también. He hablado con un garrobo en presentación, ha ido bastante bien. Guay, ¿qué dice? Que él no quería estar en la lista general, que de hecho no pasa muchas más cosas. Y bueno, obviamente le duele que haya gente que lo viva así, que no quiera correr con él, pero no, no me ha dicho más que eso. Así como lo respeta y tal, y que a él ya le está bien que lo oyes correr en los barrios y ayudar a la presentación y tal. Y bien, está muy tranquilo. Yo también. Dale un toque, aunque sea para sacarte de encima, si ves que no. No, sí. ¿Sí?
Vale, vale. O sea, estamos incorporando todo el mundo. Te quedas aquí, ¿eh? Voy yo a que tengo todo, ¿vale? Y voy a por el vídeo con el fotógrafo este. Pues son un par. Sí, sí, vale. Nada, un beso, ya te he visto pasar. ¿Qué tal hablando? ¿Qué tal? Bien, bien, también. Bien, el repeto es un week ahí en el vídeo. No, vale. ¿El vídeo? Yo no sé si es un vídeo todavía. Un vídeo de... ¿Cómo? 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 ¿Cómo?